Skoda Horro Import. Vehículos eléctricos. Modelos ENIA y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos Sub, Kamik, Karo Kikodiak, Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía. Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Horro Import. Frente Dulcesol. Skoda Horro Import patrocina el Magazín de telesafor. ¿Qué tal, Bueno, después Me acaban de pillar. ¿Tiran la carta al pare la Borésica o algún regale que da de cara a estas festes. Sopar de la nit de Nadal. Dinars del día de Nadal. sopars de la nit de cap d'any amb cotilló per a les campanaes i dinar del dia d'Ainó. La veritat és que venen per davant moltes, moltes cites amb amics, amb familiars i per això nosaltres el programa d'avui i el de la setmana que ve anem a dedicar-lo a parlar de qüestions relacionades amb aquestes festes de Nadal. I ho farem des d'ací, des de l'hotel RH Bairem de la platja de Gandia, escenari habitual del nostre temps de magazine que ja veuen està completament decorat com no, amb motius de les festes de Nadal. Arranquem. Mm -hmm. Entrem ja en matèria. Avui el magazín, recorden, estem ací en l'hotel RH Bairent, de primeríssima línia de la platja de Gandia, va tenir un toc eh, completament nadalenc. Anem a motors. I és que hi ha que pensar en la roba, en les compres, en els regals, en les vacances, en els menús de dinar, cotillon, sopars, dinars d'empresa... Hi ha molt de jaleo quan arriben aquestes festes de Nadal i de canvi d'any. De canvi Anem a començar. Ja que estem a ser l'Hotel RH Bairem, volem centrar-nos en este magnífic hotel que és una opció fantàstica per a tenir una escapada, un allotjament o també anar de cotillón perquè així se celebra la nit de cap d'any. Es presente a la primera convidada del programa d'avui i ella és la directora d'aquest hotel RH Bairem, Bea Martí de Bea. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Completo? el cotillón, el sopar, festa de la nit de Cap d'Any en l'hotel RH Bairent. Jo, abans de l'entrevista, el deia fem una crida, no? Perquè ho tenim complet. Això és fantàstic, Bea. No podem fer crida, no podem fer crida. Ens agradaria que pogués vindre més gent, però està complet ja des de principis de, de desembre, finals de, de novembre, ja es va pensar el el cartell de completo ah, sí. i, i, ja, doncs, pues, bueno, contents i, i ara mm. Sí. veuré el eh, que vinga. El que vinga. Això és habitual que, que, que es llesga un... Eh, un complet en, en l'oferta de Cotillón? Doncs pues, l'any passat també ens va passar. Ens va passar de que sí que és de veres que l'anterior, com estàvem encara així del Covid, va ser complicat, però l'any passat també la gent té ganes, té ganes d'eixir, té ganes de disfrutar i, i, i és plena, és plena en seguida. Mm. Eh, quan es comença, comenceu a preparar tot l'equip de professionals que formeu part de l'Hotel RH Bairen, quan comenceu a organitzar eh, tota aquesta oferta de cara a Nadal i el canvi, canvi d'any? Nosaltres a finals de setembre, principis d'octubre, ja tenim els menús uh -huh. ja preparats, ja es tenen que provar primer també, uh -huh. a veure el que, que, es fa, quina novetat i, i de més i a partir d'ahir es llança hi ha ja per la web les ventes de, dels paquets de, de cap d'any. Ah, eh, paquets, perquè jo suposo que ja no només, perquè així ve molta gent eh, que està a certa distància, no només és l'assistir al sopar, que sí, hi haurà gent d'ací que està a un tir de pedra, però també gent que ve al sopar de, de canvi d'any uh -huh. a prendre el raïm ací, i també s'allotja, no? Sí, també s'allotja. N'hi ha diferents opcions. Sí, n'hi ha diferents opcions i tots els que venen aquest any venen en, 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 en habitacions que queden a dormir ah -huh. la nit de cap d'any i, I hi ha de tot, perquè no només és el, el sopar de, la, i la festa i la discomòbil i tot lo, el que ve, al Sant Demà n'hi ha un branx, ah. eh, també entra en el paquet de l'espa, entonces és, és molt xulo, és, és, és quasi pues, 48 hores sense, sí. sense parar de fer coses. Són els tercer Nadal eh, teus com a directora de l'hotel R.H. Bairen, va ser és el tercer perquè va ser estar un desembre sí. de fa dos anys, sí. és el tercer eh, Nadal. Eh, ¿continues vivint-ho com, com el primer? Sí, moltes ganes eh, moltes ganes, este any bueno, la decoració de l'hotel és és preciosa, tenim mm. així un Belén que també ens fiquen de l'Associació de Belenistes sí. i és preciós que convida a tots a que vinguen a, a i la decoració és una passada, queda, és un hotel gran però queda molt acollidor i, i, i pues sí, molta il·lusió, venen els Nadals si no és que estem pensant que és un hotel de, de platja i d'estiu, és que ara ve una altra cosa, un altre tipus de, de client, venen famílies a disfrutar dels Nadals, mm. eh, a sopar a l'hotel, eh, es, a, és molt càlid, és molt càlid. Ah, eh, perfil de client, acabes de dir, um, sol ser familiar mm. en aquestes èpoques de, de l'any? Sí, és familiar i venen els dies de Nadal eh, pues es Wellos, Fis, es netets, venen tots, ve el Pare Noel també, o <laughs> sigui, sea, tenim així la bústia de fer a les cartes dels xiquets, o sigui, es monten uns Nadals en hotel familiar molt, molt xulo. Mm. Has comentat abans, has fet referència bé a la decoració. És important, no?, que el, que el client que s'allotja en l'hotel de Real Sebaidén, d'ací, de primera línia de platja, anem parlem de la, de la ubicació, i de les temperatures, <laughs> que també és important, Es importante, ¿no? En vez de fue al día del año, da sino res y esto desmontante, toda la decoración adalenca, este otro lima a todo el San Valentín. Cuide un mol, ese detalle. Sí, en Sagrada cuidar el detalle, y ambientar el hotel, pues en la época del año en la que esté, Ahora está pues, todo de Nadal, en cuanto pase el Nadal ya todo de San Valentín, a més, ni amor, de ya morimos mol de... puesto per a fer-te fotos molt xules sí. des de, de la ximenea que tenim ahí montaeta, en tots els sabres que n'hi ha, després ve Sant Valentín, després per a falles fem un muntatge també espectacular per a que tots els turistes que venen i estan així en la platja veuen, tenim des de ninots fallers, tratges de sí. fallera, de fallero, fiquem, bueno, una, una exposició molt xula de falles sí. també i els clients els agafem i es portem a les falles amb la motxilla i el mocadoret i tot, vull dir que mosos, siga l'època que siga sempre sí. fem algo sí. xulo. Es mimetiseu tant amb la realitat que ens envolta, que fins i tot la Fideuà la porteu així amb Avelino, sí, sí, Alfaro, sí. i, i els clients eh, fan com un concurs i aprenen a fer la Fideuà. Sí, sí concurs a meter que fem tots els divendres des de, pues, des de juny, des de principis de juny fins a mm. octubre, tots ah. els divendres fem el concurs de Fideuà amb els clients que venen i disfruten una barbaritat aquest dia i Abelino està explicant tots els passos i se'n van en la recepta autèntica i és una experiència molt xula per a ells. Així és. Eh, venim, eh, de cara ara, de, del que venim, el pont de, de la Constitució, perquè has nomenat el que ve per davant, el tema de Sant Valentí, que és una campanya forta per a l'hotel, el tema de les falles també és una campanya forta, però mira cap enrere, el pont de la Constitució també són dades eh, positives per a l'hotel de Baire? Sí, sí. A més, ha sigut un, pot, un pont que sabeu que ha caigut molt bé. Sí. Eh, n'hi ha hagut molts dies, la temperatura s'ha acompanyat una barbaritat, no es podia demanar més, i n'hi ha hagut molt d'ambient, i ha estat molt bé, ha estat mm. molt bé. Temperatures. Ara mateix estem a les portes de Nadal. Estem així en la terrassa, en la planta baixa de l'hotel RH Bairen, tenim la Infinity Pool, que crec que ara està tancada, ara està tancada És en, sí. quan ja ve amb sí. la primavera. Però sí que tenim la, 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 piscina, que ara està buida, però podria estar plena de gent per les temperatures que, que hi ha. Ja això afavorix a l'hotel RH Bairen o podria afavorir més a l'hotel? en quant clar, a allotjaments. Clar, clar que sí, perquè allarga més i, i la gent, vamos, és que al final si vens a la platja i fa bona temperatura doncs pues millor impossible. Ara no n'hi ha ningú la piscina però perquè està sombreta però este matí sí. si hagués vingut, al solet està la gent en la maca, en banyador i inclús una de les dues piscines està l'aigua calenteta, ah. o sigui que és redó, és redó. Fantàstic. Sí, sí, s'està molt bé. I, I no només la piscina, que tenim així exterior a l'aire lliure, en primera línia de platja eh, sinó també hi ha està l'espa, eh, que també està aquesta opció de cara com a regal, mm. no? ja que venem anem cap a una mm. època de, de regals, fer packs eh, per a vindre un cap de setmana, eh, passar una nit en parella, eh, o a soles també, per què no? Està aquesta opció també des de l'hotel RH Baire? Està aquesta opció i cada vegada l'agafem la més. Els regalets ara de, de Nadal de pues, regalar experiències, mm -hmm. Eh, està fent-se cada vegada més i a més és que el de l'espa està molt bé, és que no és que el vulgui vendre, de... m'agrada vendre, però que és de veres que està molt bé perquè passes quasi un dia de vacances i, i te'n vas a dormir a ta casa, que es pot quedar algú a dormir ací, però si estàs ací propet i tens, pues, des de vens a l'espa de matí, i després es fas un aperitiu, passes a dinar perquè és un pa en dinar o sopar que es pot triar, sí. entonces passes un dia de vacances a, a l'hotel Bairen en primeríssima línia i és, bueno, és un regal que és molt xulo, molt xulo i qui no pues, l'autorregala també, que mm. és una experiència molt xula. Així és, experiències, eh, m'encanta aquest mm. eslògan, no? <laughs> en una, una única paraula mm. el que engloba. Doncs bé, a, animem a la gent que... que, que és tan fàcil com passar, cridar per telèfon mm. o, o vindre així físicament a l'hotel de la i el personal eh, amablement, mm -hmm. sense cap compromís, informa, veritat, informa, de les opcions. Clar, informa de les opcions i que, i que tot el món estigui mentalitzat que l'hotel no és només per a gent que ve de fora o només sí. per a vindre a dormir. Es pot disfrutar d'un hotel des de vindre i fer-te un cafè, a fer-te un aperitiu o a sopar o a dinar o disfrutar de l'espa o del hotel en si durant tot el dia, o sigui que... I mm. és es que tenim un hotel a cinc en dia espectacular. Fantàstic. No? Sí. <laughs> Bé, aquestes eh, experiències puntuals, un bon exemple el tenim quan ja s'obri la Infinity Pool, aquest pack, podríem dir, ¿no? de a passar eh, tot un diumenge, eh, matí fins a migdia, en, eh, en una picaeta fresqueta i poder passar el dia en, o el matí en la Infinity Pool. Jo crec que, ese, no, que és un pack és un èxit i crec que poqueta gent sí. no, la, no la prova. Diria algú uh, que encara diu, no, no prova't encara l'únic. I ja a què esperes? I, I sí que sabeu que és des de les 8 del matí fins a les 8 de la vesprada, des, des, des de juny, tot el dia menjar, tot i és un, vamos, tot, estat ja tot inclòs, és sí. una passada, i les vistes i el, el, el puesto és que és un privilegi estar sí. Ahí. I tant, que una bueno, ja soia arribarà de moment, de, sí. Nadal, ja està l'overbooking penjat, així és que, eh, Bea Martínez, eh, és un plaer, eh, com a directora de l'Hotel RH Baident, agrair-te que sempre se'ns obriga les portes, perquè és el nostre escenari habitual del Des de magasin en Telesafor, i és un plaer vindre sempre així, perquè ens sentim ben arropats i les instal·lacions són magnífiques i bones festes. Igualment, que disfruteu molt, bones festes i bon any. Així és, gràcies. Seguim nosaltres. Loteria. Ja tenen el seu dècim de loteria. barreta d'or, molt a prop, sí, en el grau de Gandia. Anem a parlar dixa aposta a veure si en toca la loteria i si és el primer premi millor que el segon.. 13, 15 i 69. Són les terminacions eh, dels dècims de la loteria de Nadal, del sorteig de Nadal més demanats, almenys en l'administració d'ací del grau, d'ací molt propet, barreta d'or. La veritat és que tenen una llarga trajectòria en donar premis. Eh, fa dos anys, per exemple, van donar el segon premi de Nadal. Per això poden dir que molta gent va expressament a la barreta d'or, ací al grau de Gandia, per a tindre, per a comprar el seu dècim de Nadal, el seu i el de molts membres de la resta de la, de la família. Volem parlar amb el gerent d'esta de administració, el tenim amb nosaltres, Marc Abolo. Marc, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Com Nos, Gràcies per acompanyar-nos en este especial Nadal, on no podia faltar la Loteria de Nadal, que és una de les campanyes fortes en una administració de loteria, o la més forta. Sí, és la més forta, en diferència. Uh -huh. És la campanya més forta que tenim, una administració de loteria, és la campanya de Nadal. Nos, eh, eh, són sis mesos de feina. I nosaltres comencem uh -huh. a treballar en juliol i l'acabem el 23 de desembre. Mm. En juliol es posa la venda ja els dècims de, ah, de Nadal. Molta gent s'estranya, diu, en juliol ja Nadal, però eh, la veritat és que, com que... Mm, faltaria més temps per a que la gent perquè està molt pendent, és com allò d'estornos ja arriben en finals de setembre o octubre, però la veritat és que en juliol la gent ja està pendent Sí, n'hi ha moltíssima gent que quan se'n va de vacances el que fa és comprar ja la loteria la loteria de Nadal. Tinc en compte sí. que la loteria de Nadal eh, ha plegat tindre un arraigo tan gran en la Chen, ser tan tradicional y, pero se se yarga tanto en el Temps, y yo le diría a Més, Moratos, tenéis un Chen que en Falles, que vienen mm. turistas, ya os pregunten si tenéis la sí. lotería de nadar. <laughs> <laughs> acaben de acabar una campaña, han no más la otra, pero oh, ya el digo. Ni a Chen, que a partir de marzo ya está de manada mm. Este parante de la barretador es un negocio familiar. Tú eres ya la segunda generación. ¿no? Estos pares, eh, tígas en no encarna Donet y Juan Miguel Pastor, Salvador van obrir allà per 1987 en Berreguard i després a cada d'uns anys vau, es va traslladar. Sí, al cap de molt poc de temps eh, crec que va ser, si no m'enganya, va ser en el 92 que ens van traslladar al, al Grau i estàvem en la Plaça Garbí, sí. en el número 1, enfront, enfront de la iglesia. després, de la plaça de l'església. Exacte, el que és ara peatonalitzar, que és la plaça sí. de l'església. I després, al cap de diversos anys, ens vam traslladar on estem ara ubicats des d'entonces, de que és en, en, el carrer La Verge, que és al costat a 50 metres, en el número 3. Mm. Vale o donar molts premis des d'aquest moment. Sí, sí, en molts De fet, premis. la gent vos busca per dir, a veure si arreplegue alguna premis no. que van donant, no? Sí, solen donar, a veure, solen donar molts premis. Eh, som una administració que reparteix prou quantitat. Tu tenen en compte que tots els anys, entre dos milions i mig i tres milions i mig de premis menuts, uh -huh ixen de la nostra administració, es diu Pronte. I després, I tant. pues, bueno, la, la, la dinàmica de que tots els anys n'hi ha algun premi cridaner. no sé, el més cridaner està clar quan van repartir els 46 milions d'euros del, del segon premi de la Loteria de Nadal fa dos anys. Vull sí. és si cridaner, però tots els anys tenim algun premi que dius, pues mira, en agost van donar el primer premi de la Loteria Nacional, mm. eh, l'any passat van donar un bon premi de l'Euromilló, de 200 i pico mil euros, no sí. recordo exactament, fa quatre anys van donar el quin de, el quin de Nadal, vull dir que tenim una trajectòria molt bona. Mm -hmm. ¿vale? Entonces, sí. eh, solem donar, solem donar prou La barreta d'or és que ja és un emblema. Eh, quan parlem de la loteria de, de Nadal, en general, no? de tots els sortejos de, de l'Estat, però la, quan parlem de la loteria de Nadal, la barreta... Vosaltres sou conscients, no?, de que sí, ja eh, sí. se veu establert com a un referent. Sí, som conscients. La nostra feina ens costa, la veritat <laughs> que és que són moltes hores, molta dedicació, molta feina, però, bueno, eh, eh, el faig una referència xicoteta. La barreta d'or, el nom de, de l'administració ve no, no, a degut a que m'abuelo, eh, eh quan el contrataven per treballar en el camp, en aquell entonces, eh, sempre el, el que li pagava el xornal feia «Fi eres una barreta d'or», i en, en memòria de abuelo li vam posar a l'administració això, no, li vam posar la barreta d'or. Que bo, i tu, segona generació, no planteges canviar el nom? No, no, no. Imagine, no? no, no. no? Per supòs que no, per mi és un referent. El meu abuelo és una persona que la tinc ahí idealitzada i sí. el record que jo tinc d'ell una, era una... Ben bellíssima persona i faenera com ella soles, Entonces, això és es el constant que nosaltres intentem mm. implicar. Vull dir te, o, tu tens en compte que obrim de dilluns a dissabte 12 hores al dia. Mm. Verte, treballem, treballem. De treballem, sol a sol. De sol a sol. Com Mai es millor dit. <laughs> 13, 15 i 69. Sí. Són les terminacions més demanades? Són els números que mai estan disponibles, <laughs> jo no sé. Més que en tinguem, més que n'hi vendríem. Eh, vamos, és a contagotes. Entonces, ah. És una que la gent demana eh, sense parar. El 13 és algo que ja es comença a aparèixer missió impossible, claro. tindre un 13. Tens que quasi que conèixer al lotero <laughs> i ser amic per poder tindre un 13. 69, per lo que... No ho sé, és el per les connotacions que pot portar d'un tipus a l'altre. Exacte. I el 15, pues, perquè la niña bonita sí. i tot el món busca un poc. Ah. El 15. Però eh, cada vegada també, eh, jo recorde, eh, ma mare eh, era de buscar les combinacions del dia, el mes i l'any, Desnaiximents, igual que a l'hora de fer la Primitiva, marcava Correcte, el dia, sí. el mes i l'any de cadascun dels fills. Això també és algo habitual, sí, sí, no? Sí, sí, sí. Com estava dient, i com és tan tradicional, la gent el que busca és fer un fil a aquest arraigament de la loteria i la tradició, i el mm. que sol buscar són les dates. Per això sempre, eh, en la data que s'acaba l'any, uh -huh és dels números que primer s'acaben. Vull dir entonces, si el, tens un número que s'acaba en 23 i este és el 23, saps que aquest número sí. que anar molt a espai perquè van a demanar-te-lo molt. Entonces, mm. és, és sol ser sempre per això, per les dates, perquè la gent busca aquesta data o busca sí. una data pareguda o perquè ha tingut un net o un fill que ha nascut en guany i vull, vull buscar de tal data, tal mes, tal dia, de tal any. Entonces, ah. per això sol passar molt. Eh, però jo suposo, Marc, també, també està el que diu, bueno, la sort no depèn de mi quan dius, quin número? El que vulguis. Sí, moltíssima gent. Ah, clar, al final ningú ho sabem. <laughs> Tot <és laughs> està <en el> bombo. <laughs> sí, jo menys. Entonces, al final, eh, n'hi ha gent que li agrada un poquet la superstició del número i n'hi ha gent que diu, tu dóna'm un arreu. Que si té que ser, hi serà. Sí. Jo me'n recordo que quan vam donar el segon prèmit, el número va estar penjat en l'administració hasta l'últim dia, l'últim moment a més, és més, nosaltres vam tornar tres o quatre dècims que es van quedar penjats i es van tornar perquè nos vam aplicar a vendre i cada un d'aquestos dècims tenia 125.000 euros bueno, la, la sabut? sort està ahí <laughs> la sort està ahí però, claro, la sort es fa qui la troba i tant Eh, clar, aquesta imatge, eh, quan arriben a les festes, el eh, sortes de Nadal, no?, en directe, és molta gent que la viu en família, agarra paper, bolígraf, eh, de manera tradicional, apuntant, sobretot gent ja que té del sector de l'hostaleria, que mm. després va gent a, a preguntar, o almenys es feia fa uns anys això. Eh, imatge de, dels mitjans de comunicació que anem al, al, al brindis, no?, sí. amb el cava a les portes o davant de l'administració, és una imatge molt xula. Sí, és una imatge que tenen en compte. Jo crec recordar que és un dels sorolls. A més, és que ah, convida, és la porta d'inici al Nadal, o sigui, sea, a les festes de Nadal. O sea, sigui, Jo crec que està 22, molt bé. Eh? No? Claro, és el 22, els xiquets acaben a escola el 22 i ese soroll de bombos i els xiquets cantant és la porta d'inici. Ese el tenim tots el tenim sí. arraigat en el nostre interior perquè l'hem escoltat tota la vida. Sí. ja és algo tan arraigat la loteria de Nadal que tu tens en compte que els mitjans de comunicació tots, els periòdics fan doble tirar aquest dia per poder per la vespre treure la llista és una que està molt, molt, inculcat en la nostra cultura sí. és una que a nosaltres tots, i a mi, per exemple, que jo treballo en això la satisfacció de donar un prèmit és com dir, és la guinda del pastel, sí. és com dir, ostres, i veure la gent brindar davant, o quan ha vingut algun client que li has donat un prèmit important, i o igual estava passant una situació un poc complicada, i ha vingut i t'ha dit, vinc a agrair-te que m'has donat el prèmit i m'ha canviat la vida. Ostres, això és, una, és, la guinda, és, dir, és, dir, Qué és bo. més que tot l'altre. Que tot... He... Està clar que tots volem el nostre reconeixement, a la nostra feina, i tots volem... però això és la guinda de dir, va, és el mas. Lo mas. Mm. Sí, lo más. I tant. Bueno, dos, dos preguntes com a curiositat. Estem parlant, tu la segona generació, mm. eh, ve una tercera de camí, o massa pronta <laughs> Jo treballo que un poc pronta, <laughs> tinc dos fills, una, la major té 15, el menut té 8, el Saimarc, jo crec que el primer que hem que fer és estudiar. Sí. Després... Fer els fonaments. Exacte. Sí. Sí. Primer estudiar, després veure els valors empresarials que ells tenen o que els agradaria tindre, perquè no tothom mm. vol ser emprenedor, però si Ajá. el tenen, per què no? Sí, así A es. Que no. Bueno, ya, eso ya el que la barreta de oro no puede desaparecer. No, creen está, que no. está claro, Ojalá, puede desaparecer. No. Y, y la última cuestión, Marc, eh, muchas veces te preguntan, esa imagen que comentaba mi de la alegría del brindis, de tal, digo, esta persona, el lotero o la lotera, ha de tener un décimo. También, porque esa alegría que te. Clar, no pots quedar un dècim no, de tots els que es venen. No, és impossible. Altres... No vaig a preguntar-te si en algun premi gros t'ha tocat la no, loteria. No, no. però... He he pudit, he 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 puc dir. No m'ha tocat, no m'ha tocat. T'ho puc dir tranquil·lament que no m'ha tocat, però és impossible si, no sé, si tenim 3.500 terminacions diferents. Seria impossible. Donaria igual que tocara, sí. si tinguera que pagar tot el que em quedaria, seria més que el premi. Entonces, no. Sí. Simplement l'alegria la és el es que estava comentant, és es la guinda d'aquest pastel de dir ostres, és la guinda de la meva feina sí. de donar un premi sé que va a ser algo meravellós i vas a disfrutar -te. això simplement ja dona sí. una alegria sí. descomunal la satisfacció de donar ja, alegria una enorme, enorme. Bueno, Marc, espere que el dia 22 eh, es vegem en la pròpia administració de la Marc, Barretador, sí. Eh, eh, com a periodista com a lotero que diem tota la vida i per a informar de que s'ha donat un premi gros Correcte. o important en la loteria del, de Nadal. Yo I, tamé. si no, diuen, sempre mos queda la del niño. Exacte. sempre. Eh, sempre, tenim la sort de que podem <laughs> sí. retornar a iniciar aquesta il·lusió. Que al final, un lotero, el lo que es dedica principalment és a vendre il·lusió. a partida d'alegria, ah, il·lusió. Il·lusió. És es que també és el lema el repartir il·lusió i alegria. Correcte. Marc, gràcies. Gràcies a vosaltres. I vos molta vos sort, perquè algun dia s'hi jugues Sí, sí, algun, algun. Ah, jo també, no a mi vindria bé. A mi també vindria <laughs> bé. La, la cua és llarga, <laughs> ja veurem. Moltes gràcies. Gràcies a gràcies. Vos gràcies. Vos. Ja hem vist la loteria de Nadal, no podia faltar en este programa. Seguim amb més continguts relacionats amb aquestes festes de Nadal. Seguim nosaltres. Eh, de ben segur que moltes persones ara, quan arriba la nit de cap d'any, triaran, pues, per exemple, vindre així de cotilló a l'hotel RH Bairen, però ja sabem que moltes persones, eh, i cada vegada més, eh, tenen la intimitat de sa casa i disfrutar o aquesta nit, el cap d'any, les campanades, en família o en amistats, però això, en cases particulars. I en moltes cases de la gent que està veient-nos, que esteu veient-nos ahir, de ben segur que tenen un forn de nyenya el sabor que deixa un tros de carn, un tros de peix, fet en nyeña, o la paella valenciana, fet en llenya, és molt particular. Això no s'aconseguís d'altra manera de, de cuinar. Anem a parlar de forns de llenya i ho fem de la mà d'un negoci, d'una empresa, que són experts i té ja una trajectòria de vora 24 anys des de l'any 1900, des de fa de set anys, redon, està en el Real de Gandia, començant a Millalonga i la veritat és que és, també és un negoci familiar i volem parlar amb el seu gerent, el propietari, que junta el seu germà donant a terme aquest negoci, Vicent Bosch. Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, fundador de... estem parlant de Hornos de Leña, aquest és el nom del negoci, uh -huh. negoci familiar, 24 anys, Eh, el Fort de Llenya està vivint una bona, una bona època, té un bon estat de salut. Està vivint una molt bona època, molt bona època perquè eh, està donant-se a conèixer ja i eh, la gent està donant-se compte de que el Fort de Llenya té moltíssimes prestacions. A banda de que el que és el consum energètic és la Llenya, sí. no gastes ni, ni gas ni llum, i Llenya eh, bon sobre per tots els costats de, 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 sí. de moment. I entonces la gent està en contra perquè el fort de Nyenya eh, eh, se pot fer tot. O sea, Qualsevol menjar Qualsevol menjar es pot Eh, entonces eh, la gente eh, está bien de eso eh, y eh, nosotros tenemos la empresa, venimos con muchos esfuerzos y nos damos cuenta que la gente está muy agradecida y, y, y las ventas que hacemos son en referencia mm -hmm. a, a tres clientes que nos lo diuen a nosotros y que, bueno, eh, innovaciones hay continuamente. Los mismos ah. clientes nos dicen, mira, ¿qué tal eso? Hacer lo otro, lo hacemos más allá y, y, y nos quedamos maravillados de, mm -hmm. lo que pueden traer del fondo de Lleida. Eh, Vamos a comenzar el negocio de Rosa Leña en el 1999 en Villalonga mm -hmm. i des de fa hace 17 anys es va traslladar al Real de Gandia, això vol dir que, que l'empresa eh, pues estava donant bons, bons resultats. Sí, vam començar en el 1999 com una prova, jo treballava en altre lloc, i entonces, pues, anem, anem a provar a veure, perquè jo, el, meu negoci ve d'una passió, la passió dels fort de llenya. Mi abuelo eh, tenia fort de Nyenya per part de sí. mon pare i ma mare, i eh, abuelo per la part de la moda, no, que era de la Palladal del Norte, pues, també tenien fort de llenya. Jo he conegut aquests fons, digam, al final d'aquests fons, de, de, perquè van deixar de, de gastar, perquè va vindre ja l'electricitat, va vindre el gas, va vindre la comoditat i això se va quedar un poc apartat. I en el 1999, precisament, se me va ocurrir, i dic, sí, pues, anem a veure si podem recuperar un poquetet de sort. no hi havia pràcticament d'empreses en Espanya que, que se dedicaran a això. Sí. De fet, nosaltres som l'única en la, la comunitat valenciana que ens dediquem uh -huh. exclusivament a la fabricació fort al fort de llenya. Eh, fem per pa particulars i per pa pizzeries i restaurants, eh, i de tots els tamanys que, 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 demanen. I en el 99 vam començar, i, i sorpresa nostra que, que la gent sí que ho sabia. Vam començar també en el 2000, crec que era el 2000, 2003 o 2004, la Fira Cosentena, uh -huh. i fem una exposició de Fira de, de Fostamelli, i moltíssima gent deia «això és el que jo he pen... somiat tota la meva vida». I jo dic «ostres, què pot ser?». Però és sí. més del que te penses, eh? Moltíssima gent. I moltíssima gent mos allà, eh, vam començar a vendre allí, vam començar a fabricar els fons, els primers, i de la forma que giren perquè estaven mas començant. Uh -huh. Y bueno, ya por temía 24 años. Sí. I en el 2003 ya veían que la cosa ya se diciendo un poquito de mare y es Juan va a comenzar ya, va a legalizar, va a montar ya la sociedad. Ah. Y desde entonces pues ya estará. Claro, comentaba yo que eh, en la vida de cada año, en muchas gente optaba quedarse a casa, vivir en, en familia o en esa intimidad, ¿no? Y parlando de intimidad, ¿no? El ambiente que crea un Ford de Ñeña, eh, evidentemente, eh, los fogones eh, en electricidad o en el butano. Té, té, un encant especial el fort de, de Nyeña. Eh, per sí. El for de Nyeña és com si fos la xumerera, la que, que diguem nosaltres, sí. no? O sea, eh, en ma casa, en, bueno, jo tinc en ma casa, eh, en, en, ma casa, en casa de en casa dels de, de, de meus sogres i en, en, el xalet d'una cosina meva que anem molt amb eh, tinguem el fort de nyenya i això reuneix, és a dir, mentre sí. es, eh, se parla, mentre estem fent la sobremesa i tal, pues està couent-se en el, el forn el que estigues posant, mos posem al rei del un gote de vi tal, i tal, i, veus la flama, en fin, eh, eh unix, unix, fa, fa, Así dona és. ambient, dona ambient, sí. un bien eh, eh, per això és perfecte, per a una nit de cap d'any el reunir, oh. no? Perfecte, perfecte. Eh, Ese ambient, ambient càlid que dona. Correcte, el, el Nadal, pues, preparar el que vull, Lo que vull fer, perfectament, des de lo que és el, el els entrants, Hasta la repostería, eh, coix... per un corde, un cochinillo, un coix... un coix... un un peix, a... peix al forn, ací sí. de tot. Nosaltres tinguem dos persones que no les coneguem, però venen ja fa tres anys que venen, i crec que és el dia 26 de novembre que és el dia d'Acció de Gràcies. Va venir ja fa tres anys, i mira, eh, que hi tenen a casa, que són nord-americans, treballen sí, la... sí. en alguna empresa per sí. Eh, entonces me van a comentar eso, me van a decir, eh, es que nosotros, la acción de gracias es a hacer un pavo en un foro. Nos, y, y nosotros allí en, la, en fábrica, en el carrete digamos exposición, dos o tres Fords de, de exposición y es problema y tal, ascolta eh, espectacular. Eh? Sí. Espectacular. En Wanch eh, va a aportar un pavo que pesaría por lo menos 14 kilos, no sé lo que pesaba. Eso eh, sí sea, está, setores. o 8 hores dins del forn. Ells venen pel matí, el posen, venen al cap de tres horetes, el, el, ho preparen. Sí. I, bueno, clar, jo li cobré la, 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 la maquilla, li cobré el, un, un trosset de pavo, per provar-lo. Sí. I està espectacular. Sí. I ells diuen que allí, a la part de, de, de en, en Estats Units, el, el, el forn de llenya està també recuperant-se molt i està gastant-se molt per aquest tipus mm. de coses. Ah, ara que dius Vicent dels Estats Units, eh, la, un dels eh, pilars forts dels punts forts d'Horns de, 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 de Lenya eh, la vostra empresa és, és l'exportació. Sí, efectivament. Nosaltres exportem eh, prou. Eh, eh, exportem, exportem que són 8 països, entre ells està Israel, que desgraciadament estan en la situació que estan, eh, Japó, Suïssa, Estats Units, Puerto Rico, Mèxic, Suiza, o sea, tienen varios países que, que están que está que nos compren cada claro, vez nos compren la base ya de contenedores y tal. Entonces, mm. sí que hemos dado en cuenta de que cada vez hay ni ha, ha mes, tendencia a, al for de cara Encara que en estos países es que no tienen la cultura del for como, como los países del Mediterráneo y tal. Sí. Eh, la idea de ellos es la pizza. però quan agarren Clar. el forn i fan un pollastre o fan un cordelet, entonces diuen, ostres, això, això, és, això és per tres coses. Lo, lo que tu has dit, qualsevol producte for, es pot fer en producte. un forn de llenya, si no que li pregunten a hornos de llenya en el Real de, de Gàndia, en tota aquesta experiència. Eh, negoci familiar, com li diuen al teu germà? Eh, Roberto. Roberto, Roberto i tu, Vicente, eh, porteu el, el eh, negoci, problema, el negoci. Jo ja estic endavant. jubilat ja, l'únic que passa és que jo vaig, tinc energia, és un negoci... Es, no es, pots desconnectar. No pots desconnectar. Jo ja pràcticament no faig res, però sí que jo, pues, veure com fa, com fort, a mí pues me com ver en el forn, me portar en cara idees, o, o sea, tengo estar allí, tengo mm. perquè estar ahí mm. és es es una cosa que no evitar evitarlo, no puc evitar no ah. evitarlo. Bueno, però el forn de és, esa calidesa, esa intimitat que, que crea el el fer convoy, el fer reunió, ¿no? Eh, pero también es paciencia disfrutar del, del moment. Correcte. Correcto. Se se correcte. presa. No, no, se se presa. és es, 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 Home, eh, jo es, es, que la presa, el, el forn cou conforme la presa que tingui. És a dir, jo un corder, jo tinc un maestro, un maestro de Zamora, que és, eh, uh -huh. que vaig vendre un forn, i ve tots els anys, quasi tots els anys, ve fem la visita, i ell fa un corder i diu, com anem de pressa? pues no tinguem molta pressa, quatre hores. Ah, pues tinguem pressa perquè ho veiem en dues hores. Li dóna més uh -huh. temperatura, més d'això, és un poquet conèixer lo que, és, lo que és el forn. I n'hi ha un minxar, que, és, que, que, que la, jo ho dic a la gent, di no, diu, se si queden per maig, que és eh, lo que és un putxero, perquè nosaltres també venen cassoles de fang artesanals, fetes a mà, eh? i garantissades. Això sí que te puc dir jo, que això és, no se sé, partit pel el calor. Llavors, eh, jo dic, fer un putxero eh, en el, en el forn de Lilla. Per la nit, quan tu has acabat de, de cuinar el forn, que són les 6 de la prau, 7 o les 8, i has acabat, i tens el forn a una temperatura de 170 graus, per exemple, sí eh, tu poses el putxero en una cassola de fang, en tapa hora, però en cru, sí, en cru, la, eh, la xerivia, la carlota, tot, tot en cru, ho poses tot en cru, el, el tot. Tanques, la, la olleta ataca el forn i el demà siguen, sí, després de 8 o 10 hores, tens un puxero que va, la Carlota te la fa blanca. Xuples, és dir. Eh, Tinc que dir-te que dir que ho aixina perquè pa que vegau oh, que, que, sí, sí, que realment sí. Que, tenen, té el moltes potencial prestacions. potencial del forn. Eh, també se gasta molta gent del gasta també eh, i quan tens pressa, pues, tu l'encens eh, per fer brases, per fer una barbacoa i ah. després tires les brases a un racó i ja pots posar una carabassa per tornar a la carabassa i demà siguin a la testorra. En fi, és, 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 un, és, un, món, és un món que, l'habitat, mm. que, la veritat, el que va coneixent-lo diu, ostres, això estava sí. així, s'ha recuperat, doncs moltes gràcies. I el sabor que aporta, el, no, fet no, que estigui fet en, sabor, això, claro, evi és inigualable. Evidentment. Eh, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, bon. bones festes i que ja es molt de sopar de la nit del cap d'any de Cotilló fet un for de nyenya amb la garantia de hornos de lenya, el Real de Gandia. Correcte, Gràcies. Eh, això no fa Bé, bueno, precisament, els segons convidats anem a parlar d'una empresa que el primer for no anem a dir el nom encara, molt però bé. el primer forn que va engastar Efectivament, era el és una cadena de pizzeries molt famosa i molt bona, per sí. cert, i el primer fons el va fer nosaltres. Doncs si pues val. anem a conèixer-los, Vicent, festes. Molt bé, gràcies, gràcies. a vosaltres. Seguim nosaltres. I ja estem la recta final d'aquest programa dedicat a temes que estan relacionats en certa manera amb aquestes festes que estem ja, estan ja al caure, les festes de Nadal. Avise que l'any que ve, la, la setmana que ve, tornarem també amb un programa amb aspectes nadalencs o reis mags. Ja veurem com es planteja la qüestió. Els comentava jo en acomiadar l'anterior convidat que l'empresa que ara és protagonista en esta recta final del magazine d'avui va tindre el seu primer forn de llenya, que era de hornos de lenya. Però la veritat és que ha crescut i ha tingut una expansió espectacular i tot va néixer així, en la nostra terreta. Si es dic del poble pizzeria, diran, ostres, clar que sí, fan unes pizzes boníssimes. Dinars d'empresa, sopars d'empresa, anem a veure, cómo se afecta a estos también, a sus negocios, en diferentes locales que tienen así y fuera de la terreta valenciana. Ella es Rubén Santos, CEO de, del poble, de la cadena del Poble Pizzería. Rubén, ¿qué tal? Buenas ¿Qué tardes. Tal, encantado. Bueno, igualmente, encantado. 43 años y tú fuiste el fundador de la primera del Poble Pizzería que se te ha ido de las manos. Sí, se nos ha ido un poquito. Sí, pues, <laughs> ¿Cuándo, ¿cuándo empezó todo? En, bueno, en 2015 estábamos en... Yo vivía en Brasil, sí. eh, estuve seis años viviendo en, en Brasil y, y, y en uno de los de los viajes de vuelta, junto con, con Isa, que es la la de, de El Poble, Ajá. Eh, fuimos a pedir una pizza en el Real Gandía, donde vivían donde vivían sus padres y no conseguíamos, eran las 3 de la tarde, nosotros veníamos de, de vivir en Río de Janeiro, imagínate, una ciudad que no duerme, sí. 10 millones de habitantes, y, y fuimos a pedir una pizza y no encontramos nada y el pedido mínimo con telepizza no eran 18 o 19 euros, que nos parecía un, en aquellos tiempos pues, pues un robo ¿no? de, de, sí. por una pizza, ¿no? y ahí bueno, se nos encendió la bombilla y, y dijimos, ¿por qué no montamos nosotros una pizzería y, y le damos un poquito a la safor de... ¿no? de, de, de también y, este no ¿no? y que no tenga que pagar 18 <laughs> euros ¿no? Así y, es. Eh, porque vu vuestra oferta eh, vuestra carta se centra en pizzas y pasta o sea el carácter eh, sí, más la pizza es verdad que pasta pizza. tenemos tres tres modelos de negocio que es mm. el tecagüey puro y duro tenemos restaurante como tal Luego tenemos un híbrido que no tenemos no tenemos servicio a mesa Ajá. y ahí solemos tener alguna pasta más pero nuestro fuerte es la pizza al horno de leña la pizza sí. eh, ahora hablaremos de, de la variedad de los ingredientes de las opciones de cada a esas eh, pizzas eh, estamos en plenas épocas de, de, de comidas cenas eh, de empresa familiares se nota ese incremento de demandas de mesa en del pueblo Pizzería sí yo creo, yo creo que en del pueblo y en cualquier cualquier restaurante no al final eh, es época que la gente está más positiva, sí. ¿no? fin, final de año, Navidad, todo suma. Para nosotros es un mes importante, sí. Mm. Es un mes importante. ¿La pizzería ha conseguido, eh, dentro de la oferta gastronómica, el lugar que se merece? ¿El reconocimiento que se merece la pizzería? Sí, hombre, yo creo nosotros estamos muy contentos. Nosotros, a día de hoy, ya tenemos 30 locales en toda España. Ya facturamos más de 10 millones de euros vendiendo pizzas, estamos por encima del millón de, de pizzas vendidas al año wow. y para nosotros sí que, yo creo que al final la pizza sí que, yo creo que la... la la comida en general yo creo que cuando lo haces bien con cariño y, y con ingredientes buenos pues al final la gente lo, lo agradece no uh -huh. Uh -huh. Eh, hablábamos con, con ese primer horno de que gastasteis de hornos de leña uh -huh. en el real de Gandía donde sí. buscabais no Vicente, cuando venisteis de no, Brasil no, creo que además nos salvó la vida Vicente porque sí. nosotros queríamos hacer algo diferente y queríamos a toda costa un horno de leña y fuimos a buscar a Vicente y, y es verdad que el hombre eh, o sea, tenía Muchísimo trabajo y le pedimos el favor porque queríamos abrir antes de fiestas, no las fiestas en julio en, en el Real de Gandía y, y nos hizo el favor y a partir de ahí, pues bueno, pues mm. hornos de leña siempre. Eh, yo imagino que no, pero tú imaginabas en esos inicios, has dicho 2015, 15, 2015, 2015 ¿tú imaginabas que Del Pablo de Pizzería se iba a convertir en lo que es hoy en día? Supongo que hay mucho esfuerzo detrás. Esfuerzo, esfuerzo sobre todo, el que, no, que no se ve, ¿no? Porque al final, eh, cuando haces las entrevistas o sales en los periódicos y la gente ve, ¿no? Y la típica pregunta, ¿no? Qué suerte, ¿no? Que va a ir montado sí, tantas claro, locales. Pero sea, hay, hay mucho esfuerzo detrás, muchos sacrificios. Es verdad que no, no teníamos pensado de crecer así. Sí que es verdad que teníamos un, un sueño que desde el minuto uno, medio en broma, medio en serio, decíamos de: eh, vamos a montar 100 locales, 100 pizzerías, y en 2017 justamente nos fichó Juan Roche en proyecto Lanzadera y, y volví a insistir eh, con, la, con la pregunta: de decir, yo quiero llegar a 100 locales y lo veíamos muy lejos. A día de hoy nos quedan 70 solo, <risa> <risa> El año que viene queremos acabar el año con 40 y, y bueno, cada vez más cerca. Ah. Pero no, no teníamos, no te, o sea, este crecimiento ha sido un. Mm una sorpresa pero pero como tú bien has dicho con mucho trabajo detrás sí así es bueno Rubén yo supongo que lo que decíamos volvemos a estas fechas de, de navidad de Reyes eh, muchas cenas familiares comidas de empresas porque además cada vez eh, supongo que otra más por el tema de pizzería y del Pablo de pizzería es una apuesta segura porque la, la pizza es un plato como que gusta al mayor al mediano y al pequeño. Sí, sí, y, y como y ya ricos, ya pobres, ¿no? Al, sí, final, sí. al final es un producto que, que calidad-precio, pues todo el mundo se lo puede permitir, ¿no? Y, sí. y, y gusta a todo el mundo. Mm. Y, y sobre todo más por la noche, ¿no? Y cuando estás festejando algo, cuando hay deporte, cuando fútbol, y es verdad que es, sí, que es un, es un sí. producto que se come mucho, que no es caro, que es un calidad-precio está, está bien. Y, y ha crecido mucho ¿eh? o sea, a nivel ah, de a ni sí. nivel de España es verdad que, que la pizza es italiana no y, y todo el mundo lo sabe pero en, en España ha crecido mucho hay cada día hay más cada vez hay más pizzerías diferentes napolitanas eh, masa sí. más fina masa más gruesa ah, sí. ah, ahora hablaremos de las diferentes posibilidades y sobre todo la pregunta del millón que no podía acabar la entrevista sin hacértela eh, pizza con <laughs> piña o sin piña pero no me respondas ahora ...después de la publicidad... ...bueno, ya estamos ya en la rectísima final de este programa... ...y ahora sí Rubén... Eh, ...el eterno debate, ¿no?... ...que la pizza... ...para gustos colores vosotros tenéis la carta pizza con piña sí tenemos la tropical ¿no? que es la, <laughs> la, la, la de siempre ¿no? que es jamón yor con con piña sí. ¿no? yo particularmente soy sin piña ¿no? No, no, pero es verdad que, que se sigue pidiendo ¿eh? o sea, te sorprendería lo que lo que lo que se vende Ajá. y es eh, verdad que se han añadido muchos ingredientes por ejemplo la gente le pone tabasco con sí. la piña le ponen ingredientes diferentes y, y hoy en día como hay tanta fusión de comida y de, sí. y de <laughs> y al final hoy en día se, pero bueno, es como la, como la, la pizza redonda en, en caja cuadrada y, y, y se corta en triángulos, ¿no? O sea, que imagínate. <laughs> todas las formas toda, toda la posibles, forma posibles. Todas las formas <laughs> posibles. El, el tema de, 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 de posibilidades de combinaciones es un mundo abierto completamente, es infinito, ¿no? O. ¿Eso es bueno o es malo? Sí, no, yo creo que es bueno. Es verdad que, que las clásicas siempre van a existir. Las clásicas son las clásicas, pero es verdad que nosotros vamos innovando. Nosotros personalmente eh, a cada ciudad que abrimos de España pues intentamos buscar un ingrediente de la zona ¿no? y, hacemos, y hacemos una pizza que adecuada a los, a los ingredientes sí. más, más, más potentes allí, en lo, que, en lo que más se disfrutan. ¿no? Y hacemos cositas diferentes. Por ejemplo, aquí en Valencia hicimos hace un año la pizza smorsaret, que es el blanco y negro, que es el típico bocadillo. Sí. De que nos comemos los, los sí. fines de semana para almorzar, pues la, morcilla la morcilla y el, morcillita la longaniza, y, longa y, longa y la convertimos en pizza y es un éxito. o sea, sí. o sea te, puede, te sorprenderías con la pizza de Spencat, por ejemplo, mm. es para Spencat con esgarraet, y, y, la, y te sorprendería lo que la gente lo pide. Lo o sea, que puede dar de sí, sí. sí. La más pedida, la más... La, la más pedida, ser? curiosamente, en el Pueblo es, a, es a, la mel, a la miel. A ¿no? la miel, sí. ¿no? Sí. Eh, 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 yo, curiosamente, yo, personalmente, tampoco es que la... Que la que me la coma mucho, pero sí es verdad que ha tenido un éxito brutal. Y al final es queso, pollo. Y cuando sal, la sacamos del horno a 300 grados, le ponemos miel, miel de romero por mm. encima y está la más vendida sí, Ajá. sí curioso la verdad sí. eh, bueno estamos llegando ya al momento de poner el punto final bueno eh, una de las aquí creo que en, en la comarca de la el último local que habéis abierto está aquí a la entrada del, sí, la del entrada Grau, muy del Grau. cerca sí. eh, que por cierto bueno era una cafetería emblemática de muchos años sí, bueno. de repente vemos eh, la, la la, vuestra pizzería no sí. del Pablo de pizzería lleno, siempre que pasas está lleno ¿estáis acostumbrados a petarlo cuando abrís un longa? No, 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 es verdad que, es verdad que la del grado hemos tenido una muy buena aceptación sí. eh, bueno, llevamos muchos años en Gandía, en la plaza del Ayuntamiento sí. eh, mm. llevamos seis años también, en la plaza del Prado hemos abierto hace dos años también y bueno, como la gente de la SAFOR al final nos conoce mucho, tenemos en Berreguar, en el Real. Confía en nosotros. Eh, y al final llevamos muchos años, ya mm. par, nueve años, ya vamos para nueve años, que no sí. es poco. Y <laughs> pues es verdad que la SAFOR, eh, dicen que nadie profeta en su tierra, ¿no? Pero nosotros estamos muy agradecidos Ajá. a Gandía y a la SAFOR porque desde el minuto uno nos han, nos han apoyado mm. siempre. Pero esto ya se os queda pequeño, habéis saltado las fronteras de la comunidad valenciana. La última ha sido en Córdoba. En Córdoba, sí, el sur. Sí, la mm. segunda que abrimos en Córdoba. Si sí, ahora mismo estamos ya en Madrid, vamos a abrir la quinta también. Uh -huh. En Barcelona tenemos tres. Bueno, Murcia, Elche, Alicante. Ah, hemos crecido, hemos crecido. Málaga, ya estamos también allí. Y una pregunta, sí. salto internacional. Pues eh, está hace, en la cabeza. Sí, hace oh. un año nosotros, como estamos bajo el paraguas de bajo el paraguas de Juan Rocha y lanzaderas, eh, eh, sí. y como sabéis Mercadona está creciendo, en, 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 está abriendo local, eh, eh, supermercados en, en Portugal. Y hace un año, año y poco, se nos ofrecía a nosotros, curiosamente, abrir en Portugal y en Francia, Ajá. de la mano de, de Uber. Y no lo hemos planteado todavía, pero en realidad nos queda, nos queda mucho poco por poco, España. Eh. Y nosotros somos de mancha de aceite, pies en el suelo y, <laughs> y con y crecer orgánicamente y despacito. Bueno, 43 años, pues lo no queda vida por delante sí, para mucho, seguir sí. hacer bueno, creciendo. Cada, cada vez queda menos sí. del pobre de pizzería. Bueno, Rubén, pues muchísimas gracias. gracias eh, a queríamos eh, pues dar este toque, ¿no? Eh, pizzero a este programa especial porque la verdad es que eh, del pobre de pizzería es garantía de, de, de pasarlo bien, de comer bien y de tener un buen de comer en una buena en una buena mesa. Bueno, que vaya muy bien estas sí, sí, fiestas. Sí, sí, que, que tengáis mucho trabajo y, y nada, a seguir creciendo. Muchas gracias. Gracias, hasta sí, la próxima. Gracias. Pues eso es antes ya el puti final de Tassi, desde el hotel RH Bairén de la Plata de Gandía, en este primer programa dedicado a cuestiones relacionadas a meses Festes. A vivir en Amix, en Familia, eh, en Mons Spice. Dice el primer programa, porque la semana que ve, tornaré, DJs a mes Referencias. Que te enamore a mí estos festes de Nadal. Gracias por estar ahí. Hasta el próximo programa la semana que viene. Skoda Horro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupe. Nueva gama de vehículos SUV. Camry, Caro, Kodiak, Turismos Fabia, Escala, Octavia y Superb. Skoda al completo, más de 120 vehículos de ocasión con garantía, Daswell Auto, Chapa, Pintura y Mecánica Multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Horro Import, frente Dulcesol. Coda Horro importa a el magazín de Telesafor.